Joan Ignasi i Helena acaba d'arribar. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos. Estàvem parlant de quina pot ser la data més probable perquè es doni a conèixer la sentència. Vostès que ho viuen més des de dins i en contacte i en línia directa amb els presos, quines són les dates que preveuen? Bé, tothom especula en relació al dilluns, no? Però en qualsevol cas no hi ha cap notícia en relació ni a com ho faran i, per tant, és de suposar que es farà com... Si no hi ha cap notícia nova, doncs, si no es comunica d'una altra manera, doncs a través del l'exnet famós... Sí, que ho estava explicant ara la Marta, sí. I no hi ha cap notícia de que la sentència es doni i es comuniqui el dilluns, ni com. Per tant, encara demà ho poden dir. De fet, pot arribar en qualsevol moment. Uh-huh. No? Ara, si hi ha la voluntat, segons diuen els mitjans de comunicació, perquè les parts no ho saben, almenys les parts acusades, de fer-ho d'una determinada manera, és a dir, anant a veure els presos i donar-los, o fent anar els advocats i donar-los, ja ens ho diran. Uh-huh. Però de moment no hi ha cap novetat en aquest sentit. En qualsevol cas, s'està especulant sobre la data del 14, dilluns 14, que és un dia també important i que estava ja marcat en el calendari judicial perquè és el dia que es revisa la immunitat d'Oriol Junqueras al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Efectivament. Justament el dia 14 es plantegen les posicions de cadascú en relació a la immunitat d'Oriol Junqueras, que ha estat sol·licitada a partir del Tribunal Suprem, però per una demanda de la part d'Oriol Junqueras, de la seva defensa, en el sentit de dir si la immunitat que té com a eurodiputat ha estat o no vulnerada. No? I en aquest sentit cal explicar una mica que a l'Europarlament, a tots els països no existeix cap formalitat pròpia del país per accedir a la condició d'eurodiputat. És a dir, a tu et voten i ets eurodiputat. A Espanya s'obliga que hi hagi una condició entremig, que és la de jurar la Constitució. El més flagrant d'aquí no és només que hi hagi una condició afegida, sinó que, a més, aquesta condició no li han deixat practicar. És a dir, no el van deixar sortir. Contradint-se ells mateixos, perquè sí que, en canvi, li van deixar fer per ser diputat al Parlament espanyol. No? Per tant, aquest és el que es discutirà. Si els drets d'Oriol Junqueras com a eurodiputat i els drets dels electors... Tots que el van votar. Que el van votar, i de tots els quals representa, perquè no només representa els que va votar, sinó una vegada és electe i ja és representant de la sobirania de tots els ciutadans, se'ls vulnera els seus drets o no. Clar, ens podem trobar en el parany, i és com una caricatura, no?, que sigui el mateix dia, en el que una qüestió que és prèvia, perquè és la situació de provisionalitat en què està fins que hi hagi una sentència, quedi tapada, doncs, per una sentència que eventualment, doncs, el pogués inhabilitar. Per tant, creu que hi ha opcions que reconegués i que acabem veient que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea reconeix la immunitat d'Oriol Junqueras? Teòricament sí, perquè més enllà, la qüestió ha estat formulada. Per tant, la qüestió de dret existeix. Si el Tribunal Suprem no retira aquesta pregunta, una vegada hi ha la sentència, el Tribunal de Luxemburg haurà d'emetre el seu posicionament. Si la retira, serà estrany i expressarà una mica quina és la sensació que tenen de quin serà quin hauria estat el seu veredicte. El Parlament Europeu ja ha dit que es posicionarà al costat del Parlament de l'Estat espanyol, concretament. No sé fins a quin punt això és una sorpresa. No, al final el que qui ho ha de decidir són els jutges. I per tant, doncs, el que digui el Parlament, o el que digui el Suprem, o el que digui les parts, és molt legítim, però al final és el Parlament, és el Tribunal qui ho ha de dir. I insisteixo, aquí estem discutint si Oriol Junqueras és o no eurodiputat ja, i per tant té dret a la immunitat que com a eurodiputat té. I insisteixo, als països de la Unió Europea no hi ha cap formalitat pròpia del país per accedir a la condició d'eurodiputat, i a Espanya sí. Uh-huh. I aquesta és la de jurar la Constitució, o prometre la Constitució. El que és flagrant és que es posa una condició, però després aquesta condició no se li deixa practicar perquè no se'l deixa sortir de la presó per poder jurar o prometre la Constitució. És especialment greu. D'acord, com que això ja ho estem veient, des del punt de vista, des d'un altre punt de vista, des del punt de vista dels electors que van votar a Oriol Junqueras, tenen alguna via legal per evidenciar que els seus drets de vot no han estat reconeguts? O sigui, s'hauria d'analitzar, però... El seu eurodiputat no el tenen enlloc.
que l'altre dia, per exemple, l'examen que es va sotmetre a Josep Borrell, per exemple, no va poder ser aquesta persona, no va estar representada. Doncs molt probablement sí. Molt probablement sí que es podria interposar per part dels ciutadans, d'alguna entitat, algun tipus d'iniciativa. S'ha d'analitzar, s'hauria d'estudiar. Veiem com acaba, no? Primer, quina sentència es diu dilluns, dimarts, dimecres o l'11 de novembre. Ja ho veurem el dia que és la sentència. Hi ha hagut hermetisme fins ara, bastant hermetisme, per no dir total, en el si del Tribunal Suprem, no? pel que sembla. Bueno, quan es vol hi ha hermetisme i quan es vol no n'hi ha. No? És molt evident i em sembla molt saludable que hi hagi hermetisme. Em sembla molt saludable que els ciutadans ens enterem de les coses després que els seus advocats, i això és una pràctica que no és molt habitual, desgraciadament, dona la sensació que quan el que surt agreujat d'una filtració és el que emet la sentència, no es filtra, i quan el que surt agreujat de les filtracions és un encausat, llavors sí que es filtren. Perquè, curiosament, hem vist moltes filtracions, ja no dic el cas dels 7 detinguts dels CDR, sinó, per exemple, dels propis encausats, de converses telefòniques, de papers, de filtracions, que evidentment les filtracions sempre són de part. És a dir, el que filtra ho fa amb una intenció i normalment en benefici propi i en contra de l'altre. És molt greu que en el qui té accés a aquesta informació juga amb això. I això ho hem patit durant tot el procés. Ara sembla que no ha convingut que hi hagi infiltracions, me n'alegro. Quin tipus de sentències esperen? D'absolució, naturalment. És a dir, quan tu estàs convençut que no s'ha comès cap delicte, el que creus que és just és l'absolució. El que passi serà, ja ho veurem, el dia que l'emetin, però com sempre han fet els qui han defensat els encausats és que no han comès cap delicte, que votar no és delicte, que si no hi ha hagut despesa doncs no hi ha pogut haver malversació i que si no hi ha hagut violència no hi ha rebel·lió ni sedició. Per tant, aquesta és la posició. Creiem que a través del judici de la vista oral ha quedat sobradament acreditat, per tant, la nostra posició és l'absolució. El que creiem que seria just és l'absolució. A partir d'aquí la sentència que surti, doncs ja la veurem el dilluns o el dia que sigui. No? Quan es comuniqui la sentència el dia que sigui, efectivament, i la llegim, haurem d'anar, en funció de veure si és que hi ha algun tipus de delicte, haurem d'anar, sobretot, a mirar amb lupa els fets provats, no? Què es va provar perquè s'arribi a aquest delicte, no? Efectivament, és a dir, els tipus penals expressen un comportament que és sancionable penalment. I aquest comportament ha d'estar acreditat. Clar. És a dir, he gastat uns diners de forma fraudulenta, per tant, són aquestes que van factures, sortir d'aquesta partida, etc. He assassinat una persona, doncs és aquest cadàver, i hi ha aquesta prova de que tu has estat la persona. El que no es poden fer són fabulacions, no? I el que no es poden fer són construccions artificioses, perquè el dret penal és molt més seriós que tot això. I per tant la violència és una cosa molt concreta i l'incompliment. I per tant, doncs, bé, si efectivament al final decideixen que sí que hi ha hagut violència, que sí que... Doncs haurem de veure com s'acredita això. Em costa imaginar, jo per exemple vaig assistir a la manifestació del dia 20 davant de la conselleria amb la meva família, em costa molt entendre i interpretar que allò pugui ser considerat un element de violència. Qualsevol persona que hi fos o qualsevol vídeo que s'hagi pogut veure sobre aquell dia que hagi estat un exercici de violència, perquè la violència és una cosa bastant concreta, no? I bastant lamentable, i que en aquest país doncs, hi ha la majoria de ciutadans de bé condenen i desprecien. En cas de que es considerés que hi ha hagut algun tipus de delicte, quin és el pas següent, després de la sentència? Doncs analitzar la sentència, a veure quins extrems es poden recórrer al Constitucional com a pas previ i necessari per poder anar a la justícia europea. I també, aleshores, aquí prendrà molt d'importància totes les vulneracions dels seus drets que s'han produït, no? Perquè fixi's que sempre hi ha hagut com un esforç, ara veiem la sala, no? del Tribunal Suprem d'aquells 4 mesos, no? Un exercici d'una certa cura en les formes, que no en el fons, en les formes per part del magistrat ponent i president de la sala, però això ve d'abans. No? Aquí no són investigacions que venen del 2015 autoritzades per un fiscal i no per un jutge, aquí ve un esquarterament del procediment
segons el qual determinades proves s'han quedat en el jutjat 13 i les que han convingut a la part acusadora han anat al Tribunal Suprem. Aquí hi ha hagut un element que és molt rellevant a la justícia europea, que és l'exposició per part dels poders públics dels encausats com a culpables. Aquí hi ha hagut responsables polítics que han parlat de violència, han parlat de colpisme, han parlat de terrorisme, han parlat de cop d'estat, i això no ha estat, això suposa una vulneració dels drets d'aquestes persones, perquè presentar un encausat com un culpable, que és el que s'ha fet durant tot aquest temps, també vulnera els seus drets fonamentals, i després una arbitrària i excessiva presó i desproporcionada presó preventiva que també ha limitat els seus drets. Per tant, bé, veurem si finalment s'ha de recórrer a instàncies superiors, quina és la posició, la posició de les instàncies europees respecte a la preservació dels seus drets, de la preservació dels seus drets com encausats, que em sembla que des del nostre punt de vista han estat vulnerats també durant la vista, però de forma flagrant, gravíssima, durant la instrucció. Per tant, en cas que es presentés un recurs davant del Tribunal Constitucional, el Tribunal Constitucional no esmenaria la condemna, sinó que podria incidir en tots aquests aspectes que vostè ara estava anomenant més de dret processal, que també serien els que esmenaria la justícia europea. Sí, sí, després, evidentment, és un pas previ per anar a la justícia europea. Que aleshores la justícia europea triga molt en resoldre? Bueno, hauria de triar poc, però triguen, sí, sí, l'experiència, no? T'has de basar en l'experiència, i l'experiència és que triguen uns quants anys. Entre ahir i avui hem sentit frases sobre quines podrien ser les reaccions post-sentència, que ens agradaria també que pogués valorar. Són de l'exconseller de Salut, Toni Comín, i també del president Quim Torra. Sentim-les. La pregunta que ens hem de fer, injusta, desagradable, però inevitable, és quin preu estem disposats a pagar per la nostra llibertat. Costos econòmics, evidentment, no estic parlant de costos penals, estic parlant de costos econòmics. Laborals. Per exemple. Perdre la feina. Per exemple. Davant d'aquesta sentència, aquesta cambra haurà de prendre una decisió que espero que s'emmarqui en aquests tres grans principis de l'exercici del dret a autodeterminació, de la democràcia i dels drets humans. És un moviment pacífic, democràtic, no violent. I ara és possible que utilitzi la desobediència civil. Clar que sí, que també és un dret. Bé, anem a pams. Comín parla que l'opció de perdre la feina per la independència podria ser una opció com una reacció post-sentència. Ara ja obro una mica també a la taula, per valorar aquestes dues reaccions que acabem d'escoltar. No, jo crec que el que és rellevant és la reacció que hi hagi unitària d'aquelles persones que no comparteixin l'eventual sentència que es produeixi, no? I que en aquest sentit hi hagi consens. Estic convençut que serà una reacció contundent, sense violència, pacífica, de reivindicació al qual els ciutadans tenim dret, perquè a vegades perdem el nord i sembla que es qüestioni la possibilitat dels ciutadans de protestar respecte d'allò que ens sembla un error. Les opinions que hi hagin a títol particular, com la del cas del senyor Comín, doncs és molt respectable, jo no la comparteixo, però en tot cas em sembla que el que és rellevant és que siguem capaços de donar una resposta solvent, una resposta sòlida, una resposta d'una majoria de ciutadans que ens sembla que no comparteixen que el que va passar l'octubre i el setembre de l'any 2007 sigui constitutiu de tenir gent a la presó. Alejandro. Jo vull fer dues preguntes una mica tècniques. Quan parlem d'immunitat, es pot guanyar per fets produïts abans que siguis electe? La immunitat el que et dona dret és a tenir un suplicatori. I per tant, qualsevol eurodiputat de qualsevol país de la Unió Europea, per continuar el procediment judicial en el que estava encausat, hauria hagut d'aturar-se i procedir a demanar el suplicatori en la mesura que s'hagués donat el suplicatori, que és allò que els diputats, diguem-ne, voten la possibilitat d'enviar aquesta persona a ser jutjada. Però si ja està sent jutjat? Nosaltres estem convençuts que qualsevol eurodiputat, perquè no discrimina sobre si és abans o després, té dret, en tant que eurodiputat, a ser jutjat prèviament havent hagut un suplicatori que s'hagi discutit.
I sobre la inhabilitació, el fet de que t'inhabiliti en un estat membre de la Unió Europea no comporta automàticament que estàs inhabilitat per ser polític a la Unió Europea? En principi, la inhabilitació per càrrec públic té un efecte que s'extén més enllà del propi país, el qual no extreu el fet de que el Tribunal de Luxemburg hagi de posicionar-se sobre aquesta petició que s'ha fet. Llevat que l'Estat espanyol, el Tribunal Suprem, aquelles qüestions que va plantejar les retiri, i si em permeten ho diré també una mica de part, per por a que doni una posició que no els deixi massa bé. Perquè ara imaginis per un moment que el Tribunal de Luxemburg diu, no, mira, aquest senyor estava subjecte a immunitat, aquest senyor... Sí, efectivament tenen dret vostès a posar una condició per entrar a ser eurodiputat, que és la de jurar la Constitució, però no li van deixar fer. I en canvi li van deixar fer 15 dies abans o 2 mesos abans per entrar al Congrés. Per tant, de fet, clar, el que ha passat, si es permet, vol dir que qualsevol país de la Unió Europea pot aconseguir, per drets propis, evitar que un diputat electe sigui diputat, que és... imputant-li una acusació, per exemple, de rebel·lió, de terrorisme, de sedició o el que sigui, no? Perquè tu, doncs, traspasses la voluntat... Perquè no oblidem, aquesta gent, a partir del moment que és eurodiputat, són representants de la sobirania... d'Europa. D'Europa. No només d'Espanya. D'Europa. I, per tant, estan vulnerant el dret de tots els europeus a tenir un dels 650, em sembla que són, o 675... eurodiputats, n'hi ha un que per una decisió unilateral d'un dels estats no pot estar allà representat. Això és especialment greu. Jo abans em referia a quina iniciativa legal podrien emprendre els electors que en un moment donat van donar suport, en aquest cas a Oriol Junqueras, em referia també a anar a unes instàncies europees a reivindicar aquests drets. Naturalment, clar. Perdona, Sergi. Dic que és d'agrair que hi hagi gent que s'expliqui també com el Joan Ignasi i l'Helena, perquè a vegades sembla que el llenguatge jurídic sigui tan encarcarat que no costa fins i tot d'entendre'n. Però no sent el llenguatge jurídic tan encarcarat, i esperem que no ho sigui, quan es planteja, dic jo, perquè és una qüestió semàntica, una qüestió que se'n diu prejudicial, vol dir que s'ha de resoldre, dic, perquè ens entenguem tots abans del judici, perquè si no haguessin dit postjudicial, dic jo, no? Si han dit que és una qüestió prejudicial, perquè és prejudicial, precisament no és postjudicial. Per tant, si és prejudicial, allò lògic, diguem allò, en el sentit com un diu, allò diu que la gent parla en s'entén, doncs a veure si és que no ens entenem. Si diuen prejudicial i no han dit postjudicial, deu voler dir, precisament perquè han dit prejudicial, que s'ha de resoldre abans del judici. Si ens ho pots aclarir, si és així, efectivament. Efectivament, i per això, en aquest sentit, des de les defenses de l'Oriol Junqueras s'ha demanat, és dir, escolti'm, aquest senyor està en una presó provisional, en una... presó provisional. Té una sentència i un judici pendent, perquè en aquell moment encara ja estàvem en el judici. Hi ha una qüestió prèvia que té a veure amb els seus drets en tant que persona que està sent jutjada. I, per tant, fins que aquesta no es resolgui, vostè no pot continuar, perquè allò que decideixi afecta directament en el desenvolupament d'aquest judici, en el que jo tinc uns drets i tinc uns deures, no? I, per tant, en la mesura que es vulnera aquest dret, doncs està vulnerant els drets d'aquesta persona al seu... Però jo no parlo de qüestió tècnica, que potser és com vostè diu, però no té sentit. O sigui, no té sentit perquè si no, tu el que fas és... fas un delicte i mentre et fan el judici et presentes a unes eleccions i agafes la immunitat. Això no té sentit, des del punt de vista... Més o menys des del punt de vista de, clar, tu pots seguir declarando independencias cada 5 minuts. Per què? Perquè el que fas és presentar-te i que et doni la immunitat. Clar, no, això escolta, no té sentit des del punt de vista... Hi ha una sèrie de drets que, per exemple, s'hi va poder acollir Ruiz Mateos, no? I en canvi no l'Oriol Junqueras. Bueno, cadascú prioritza, però en aquest cas doncs és així. Doncs sí, aquest senyor doncs, és eurodiputat perquè l'han escollit els ciutadans europeus. I té una sèrie de drets com a eurodiputat que s'han de complir. Aleshores, perquè això ha passat molt en aquest procediment judicial, no? A veure, a nosaltres ens pot agradar més o menys el que va passar a l'octubre i al setembre de l'any passat, de fa 2 anys. A nosaltres fins i tot ens pot semblar que allò és constitutiu de delicte. I fins i tot ens pot semblar que allò és constitutiu de presons gravíssimes. Això és legítim. Però el que estem analitzant és un codi penal concret. Sempre posava el mateix exemple. A nosaltres ens pot semblar, i tothom té dret a pensar, per exemple, el Partit Popular ho pensa i així ho expressa, que convocar un referèndum sense empara legal
és delicte i, per tant, constitutiu de penes de presó. I el Partit Popular això ho defensa. Què és el que està passant? Que s'està discutint si creiem que és constitutiu de presó el convocar un referèndum sense empara legal. No, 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 això no és el que discuteix el judici. El que estem discutint és si ho és Espanya avui. Carai, i no ho és, perquè hi va fer una reforma del Tribunal del Codi Penal en el sentit de despenalitzar el convocar referèndums sense empara legal. És a dir, que s'estan barrejant molt els conceptes, que això des del punt de vista jurídic és molt incòmodo, perquè es barreja el que és l'opinió del que creiem que hauria de passar amb el que realment és constitutiu o no de delicte. Llavors un pot pensar que els ciutadans que són eurodiputats o diputats a les Corts o diputats al Parlament tinguin una sèrie de drets, està bé o està malament, i és un debat polític superlegítim, però del que estem parlant ara, si els tenen o no els tenen. I els tenen. Però no, i han estat vulnerats. No ens hauria de suspendre aquestes alçades que s'estiguin vulnerant drets del vicepresident Junqueras, del president Puigdemont, de tota la gent que està a la presó o a l'exili, perquè això ha passat des del primer dia. És a dir, estem davant d'un procés que va néixer polititzat, amb una interlocutòria del jutge Llarena, que era més política que judicial, i acabarà polititzat fins i tot en la data en la qual es comunicarà la sentència, perquè si és veritat que no la comuniquen demà perquè no interferir en el dia de la raça, perdó, en el dia de la hispanitat, la raça se'n deia abans, vol dir que saben que el que comunicaran provocarà una reacció política a Catalunya i, per tant, estan jugant políticament fins i tot amb la data de comunicar la sentència. Jo discrepo d'una cosa amicablement de que deia el senyor Elena, que és que no li ha sorprès el posicionament del president del Parlament Europeu. A mi tampoc m'ha sorprès, perquè ja sabem com funciona Europa, però el president del Parlament Europeu hauria de defensar els diputats del Parlament Europeu, no els interessos dels estats membres, perquè ell és president del Parlament Europeu. I aquí crec que ha fet un flac favor a la institució que presideix i a la credibilitat de tot el projecte europeu. No m'he explicat bé. El que he dit és que no crec que tingui una incidència, sí, que opini en un sentit o en un altre, en el que pugui passar i en quina sigui la resolució per part del tribunal. Naturalment, em sembla greu que qui representa la institució, si es veu vulnerat el dret d'un dels seus diputats, que al final representa, insisteixo, la sobirania de tots els estats europeus, hauria d'haver tingut una actitud diferent. Jo del que em referia és que em sembla que hi hagués o no un escrit o un posicionament dels estats, dels grups, etc., jo diria que els no afecta especialment en el resultat final que tinguin els... Esperem que no. El que passa que sí que demostra la ingerència dels estats en el funcionament de les institucions europees que teòricament són dels ciutadans. Jo només una pregunta. Quina confiança teniu en les resolucions d'Europa? Perquè jo crec que Europa ha estat meridianament clara últimament. Si treus alguns diputats de determinats partits, el president i les actituds que ha tingut Europa són claríssimes, posicionant-se a favor del govern espanyol. I va ser clar el tema amb Puigdemont, quan ni siquiera el van deixar entrar al Parlament. Llavors, què espereu d'Europa? Creieu que realment és l'esperança blanca? O sigui, que aquest tribunal d'Estrasburg resoldrà, si hi ha una condemna, o sigui, si hi ha una sentència condemnatòria, resoldrà en favor dels presos? Sí, perquè no ho farà una assemblea d'estats, per sort, sinó que ho farà un tribunal en el que analitzarà coses molt concretes i és si s'han vulnerat o no els drets dels encausats en tot el procés d'instrucció i de judici, i si determinades coses, com a proves que no s'han acceptat o com el fraccionament molt particularment de tota la instrucció, són o no constitutius de vulneració de drets fonamentals que anul·len doncs, el procediment. Per tant, bé, recordin que en el cas d'Otegi, no? I insisteixo, més enllà del que cadascú pensi d'un partit, d'un altre, d'un líder polític, o d'un altre. En el cas d'Otegi, la causa per la qual va considerar que no hi va haver neutralitat va ser per un posicionament molt explícit, no?, de la magistrada, em sembla, en aquell moment, que va com expressar d'una manera, amb un comentari, va expressar com una animadversió o com un prejudici en relació a aquella persona, no? Intento ser el màxim objectiu.
i el Tribunal Europeu va dir aquí hi ha hagut la demostració de que aquest senyor ha tingut un judici just. Insisteixo, més enllà del que pensi cadascú de la persona i d'aquesta decisió judicial. Són molt curosos amb aquestes coses i jo crec que s'hi juguen molt i que nosaltres estem molt esperançats.